Deixeu-vos Dona ha arribat a Sabadell per oferir els seus serveis de ginecologia, embaràs i reproducció assistida a tot el Vallès. A Deixeu-vos Dona Sabadell podràs dur a terme les teves revisions i proves que necessitis. T'oferim tots els tractaments de reproducció assistida, ja que comptem amb un laboratori propi. També tenim quiròfans per cirurgies, un servei de guàrdia de 24 hores per atendre parts o qualsevol urgència ginecològica. Volem cuidar de tu. A Deixeu-vos Dona Sabadell t'estarem esperant.